Semblava tot perdut i et vas tornar a aixecar. La teva actitud és qui escriu el teu demà a sobre. Avui tenim un programa molt especial i és que el passat 11 de maig el Hayo Post Lleida va certificar la permanència a la Lliga CB, com sabeu tots, la màxima categoria del basquetbol estatal. Nosaltres des d'aquí els volem felicitar per portar Lleida al lloc més alt de l'esport estatal. Avui tindrem el plaer de comptar amb part del seu equip i no ho farem només amb ells, sinó que també tenim el plaer de comptar amb l'Escola Països Catalans, que van passar una estona amb ells, amb el Força Lleida, i a veure què ens expliquen. També ens acompanyen el PAENCAP, Fèlix Larrosa, alcalde de Lleida, i la Núria Jové, directora adjunta d'Ilerna, i amb la que també tindrem el plaer de parlar. Avui és un programa molt especial pels clubs que ens visiten, per les institucions que ens visiten, però també perquè és l'últim de la temporada. Però no us amoïneu, que l'any que ve tornarem amb més esports, més valors i més escola. Així que moltíssimes gràcies i comencem. El programa d'avui té més emoció que l'últim quart d'un partit de l'ACB. Després de la visita del PAENCAP Fèlix Larrosa i una conversa amb la Núria Jové, directora d'Ilerna Lleida, ens visitarà l'Escola de Països Catalans i el Hayo Post Lleida. I és que la setmana passada van gaudir plegats d'unes activitats relacionades amb l'esport i els valors. També descobrirem qui és el membre d'honor i, com sempre, abans d'acabar, jugarem a l'Endevina com acaba. Comencem! Primer de tot, bon dia, senyor Larrosa. Moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres. El que ens agradaria començar-li preguntant és si vostè de jove si feia algun tipus d'esport. Sabem que el seu pare va ser porter de la Unió Esportiva Lleida i no sé si va tindre una mica d'influència pel futbol, en aquest cas. Bueno, quan era més petit, sí. El futbol era el nostre esport mare, no? Diguem-ho així. Tant el meu germà com jo mateix jugàvem a futbol, però aquelles coses que fa la vida, no? Que en un moment determinat, quan tens capacitat de decidir, doncs canvies, no? I tots dos vam canviar, no sé per què. La veritat és que el pare, com tu dius, va ser porter de la Unió Esportiva Lleida, però no sé si va ser allò de que sempre estàvem parlant de futbol, que al final vam decidir per marxar a altres disciplines esportives. Jo vaig provar el vòlei, vaig provar el handball, el meu germà també va provar el handball, en fi, després vam acabar el tenis, jugant a tenis i jugaven bé, s'ha de reconèixer. I amb totes aquestes disciplines que va practicar, quins valors va poder aprendre? Bueno, en caràcter general, l'esport t'aporta uns coneixements, no? Primer, el treball en equip. Encara que sigui esports individuals, no? Com el cas del tenis, no? Però formes part d'un conjunt de companys i companyes que tenen els mateixos reptes que tu, no? Que és guanyar, que és competir, no? Però sobretot també portar els colors del club en el que estàs jugant. Però el treball en equip és clau. Segon, la disciplina, no? Atendre amb aquelles persones que et volen ajudar. Al final, els entrenadors, les entrenadores, els capitans, no? El que volen és ajudar-te i això requereix que facis una escolta activa, que estiguis pendent de les recomanacions que et fan, les indicacions que et donen, però també has de creure. I això de la disciplina és important, a vegades no ho sembla, però quan les coses van ordenades els resultats són previsiblement òptims. Per tant, treballar en equip, disciplina, lideratge. La capacitat de liderar un projecte esportiu, un equip, és clau. En tots els equips ara mateix, en el panorama esportiu a nivell mundial, sempre anem a buscar aquells líders referents. També podria fer el pont amb el projecte que estem aquí, referents en els seus àmbits respectius. La capacitat d'exercir com a líder, la capacitat de treballar en equip, la capacitat d'escolta activa i de ser una persona disciplinada, i després el respecte. També crec que el respecte per l'adversari el tens molt, forma part intrínsecament de l'activitat esportiva i ha de figurar sempre el respecte, perquè això també vol dir educació, vol dir valors. Al final, tot això crec que és un aprenentatge que s'obté claríssimament des de la base, i això és el que agraeixo també d'aquest projecte, i és quan agraeixo especialment la tasca que porten endavant els equips de la ciutat, els seus entrenadors, els seus directius, etc. I parlava de treball en equip, de disciplina, de lideratge i de respecte. Són valors que ha pogut aplicar a la seva vida política?
sempre, vull dir, puc agafar-ne qualsevol, no? En la vida política, especialment en clau municipal, l'última paraula l'acostuma a tenir l'alcalde. Per tant, assumeix tota la responsabilitat, però per prendre les decisions he d'escoltar la gent, he d'escoltar la ciutadania, he d'escoltar els meus col·laboradors i les meves col·laboradores, he de tenir tota la informació damunt de la taula i prendre decisions. Això és lideratge. A vegades són decisions que no agraden, però heu de pensar que aquestes decisions que prenc com a alcalde estan pensades amb l'interès general, no amb l'interès particular o d'un barri o d'un col·lectiu concret, sinó que sempre hem d'aixecar una mica la mirada i pensar que les decisions que prenem les hem de prendre pensant en aquest interès general. Per tant, aquesta és una de les lògiques de la vida política. Dos, el respecte, ho he dit abans, el respecte per l'adversari, el respecte per la ciutadania, el respecte pels professionals que t'envolten, no el pots perdre mai. Algun dia pots estar disgustat, i com a persona pots tenir una certa actitud de distància, però no pots deixar de tenir respecte a les persones amb les que et relaciones. El tema de la resiliència també, no sempre guanyes en política, a vegades perds, o no sempre pots dur a terme allò que et planteges i a vegades et fan canviar d'opinió. Aquesta capacitat d'adaptar-se a aquest entorn també és un dels elements claus en la política, que també ho és en l'esport. Si perdem un partit no podem caure en la tristor, hem de ser capaços de remuntar les situacions. No podem guanyar sempre, en política passa el mateix. Si tu tires endavant un projecte polític, no sempre et surt tot bé, però d'aquestes situacions has de tenir la capacitat de recuperar-te. I la Paeria últimament està apostant molt per l'esport formatiu, per l'esport femení i per l'esport inclusiu. Quina resposta esteu trobant per part de les entitats amb les que s'està treballant? Jo crec que la resposta és admirable. La ciutat de Lleida vol avançar amb un concepte global, que és la ciutat saludable. I quan parlem de salut, parlem de tot tipus de salut. Parlem des de projectes que van al voltant de tenir una bona nutrició, una bona alimentació, però també treballem projectes que tenen a veure amb la salut mental. I aquesta és una gran feina que s'està fent des de la regidoria d'esports, i la resposta per part de tothom és molt positiva. Però tu afegeixes altres qüestions. Com fem d'aquesta una ciutat més igualitària? De quina forma també promovem l'esport femení, que és important. Sabem que tenim a totes les disciplines extraordinàries jugadores que estan tenint èxits importants en les seves respectives competicions. Això és clau. Hem d'ajudar, hem d'acompanyar aquests projectes esportius que fan de la dona un espai central de les nostres polítiques al voltant de l'esport, però també la diversitat, de quina forma som més iguals tots quan som capaços d'incorporar en un mateix projecte esportiu persones, per exemple, de cultures, de pensaments, de procedències diferents. Això és clau per fer una ciutat més avançada, una ciutat més sàvia, una ciutat amb més esperança. De la diversitat no hem de fer una oportunitat. I a les escoles això es veu molt. Tenim infants, adolescents, amb diferents àmbits i espais culturals. I a l'escola són tots iguals. En l'esport també. I a més, construeixen un projecte de caràcter col·lectiu. És clau. I sobretot, quan parlem d'esport inclusiu, hem de pensar que l'esport no pot deixar enrere ningú. I les polítiques en matèria esportiva, pensant en aquelles persones que necessiten més el nostre suport, també és un dels eixos claus de les nostres polítiques. I aquí tinc que donar les gràcies, efectivament, a entitats, clubs, organitzacions, associacions que treballen colze a colze amb la Paeria per dur a terme aquest projecte. I parlàvem ara d'esports, parlàvem també de valors, que és justament els dos grans focus d'aquest projecte, del que és referents. Quina valoració fa vostè d'aquest projecte? Quan me van vindre a explicar el projecte me va agradar molt. La veritat és que sempre, en aquest dia a dia, especialment les persones més joves que estan aquí a la sala, busquen algun referent.
per visualitzar allò que se'ls explica. D'alguna manera, tot el que he estat comentant aquí, el respecte, l'educació, la disciplina, el treball en equip, el lideratge, al final necessites tangibilitzar. Tangibilitzar vol dir poder tocar, i això són els referents. Per això a mi em satisfà que puguem participar en aquest programa, en aquest projecte de referents que, dit d'una altra manera, serien els influencers. Són aquelles persones que projecten un missatge que us arriba directament, els influencers. Quan algun de vosaltres entreu a les xarxes, busqueu els tiktokers, busqueu els youtubers, busqueu, no sé si ho feu o no, però normalment passa així, sempre aquestes persones es converteixen en aquelles que són capaços de comunicar millor un missatge, i el que es tracta en aquest cas és que aquest missatge sigui un missatge de valors, educació en valors, i això és el que aquest projecte ens permet. Referents, influencers de valors. Doncs moltíssimes gràcies, senyor La Rosa, per acompanyar-nos avui. L'esperem trobar també a la festa del dia 1 que farem de referents i, sisplau, tots un fort aplaudiment pel senyor alcalde. També tenim amb nosaltres a la Núria Jové. Núria, per començar, m'agradaria preguntar-te què diferencia Ilerna d'altres centres formatius professionals a Espanya. Bé, doncs, Ilerna, com sabeu, és un centre de formació professional que ens dediquem única i exclusivament a això, a formar professionalment els nostres alumnes. Aquesta ja és una gran diferència, aquesta especialització en aquest tipus de formació. I després, bé, ens diferencia també els espais. Avui estem aquí a la sala d'actes del centre de Lleida, que és un espai pensat també per poder desenvolupar pràctiques professionals com el que estan avui fent també els nostres alumnes, que els tenim a tots darrere de les càmeres, les instal·lacions i l'equip. L'equip és molt important també. És una gran diferència als nostres centres i en la nostra metodologia formativa, perquè és un equip implicat, professional i innovador i que ensenya fent. O sigui, la nostra formació és una formació molt pràctica i els nostres docents i tot l'equip que tenim que col·labora amb nosaltres està molt involucrat en aquest tipus de formació. I per arribar a aquest punt suposo que hi ha moltíssima feina darrere. Com ha evolucionat el centre des de la seva fundació a Lleida per convertir-se en una xarxa ja amb 13 centres arreu del país? Sí, doncs bé, l'inici del projecte va ser ja fa més de 55 anys que ens dediquem al món de la formació i en fa més de, jo diria que ja són uns 14 anys, que es va fer una aposta decidida per la formació professional. Llavors, és una empresa familiar i l'Erna va néixer d'una empresa familiar, però sí que després va haver l'empenta dels dos grans impulsors d'aquest creixement, que són el Jordi Giner i la Virginia Gelet, que ells van creure en aquest tipus de formació i van fer aquesta explosió que avui en dia comptem amb centre aquí a Lleida, que és el referent, de tots els centres, i la mare, també tenim la central, per tant és una empresa que a nivell, diguem-ne, empresarial i aposta per la ciutat de Lleida, està construint un edifici perquè es quedin les oficines centrals aquí a Lleida i hi ha una expansió, tenim centre a Madrid, a Sevilla, a Córdoba, a Jerez, a Tarragona, a Barcelona, a Valladolid, o sigui que sempre amb el referent Lleida. Aquí a Lleida. O sigui, sí que tenim un bon referent a Lleida. Vosaltres sou partners oficial d'aquest projecte, del projecte Referents de Fem Base, i m'agradaria saber què consideres que li aporta als estudiants aquest projecte. Bé, doncs nosaltres, com t'he explicat una mica abans, Pau, el que primem nosaltres és la formació pràctica. Llavors, els nostres alumnes sempre intentem que treballin en projectes que siguin projectes reals, és a dir, que no ens inventem les pràctiques, que també ens les inventem a l'aula, però intentem sempre treballar amb empreses que tinguin uns projectes, que vulguin desenvolupar projectes, col·laborar no només amb empreses, amb projectes de ciutat, amb entitats, amb institucions, i aquest és un bon exemple. Ens van fer la proposta, ens van ensenyar en què consistia el projecte
i la veritat és que vam encaixar des d'un bon inici. Primer, perquè a nivell de cultura, de valors, estem molt alineats en aquest projecte i al final que tots els alumnes puguin formar-ne part com a professionals també, penseu que avui només veiem aquesta part més visible del projecte i us tenim aquí, però ja porteu uns dies treballant aquest projecte, vosaltres com a escola i nosaltres com a centre i com a col·laborador també. O sigui, hi ha una part que es fa a l'aula, que es desenvolupa també a l'aula, amb tota la preparació prèvia i els nervis del directe, que la veritat és que ajuden molt a després, quan tot aquest alumnat es trobi en situacions reals, salti al món professional, que serà d'aquí no gaire, perquè la veritat és que tenen un bon futur professional, doncs que aquests cuquets ja els hagin tingut, que no sigui la primera vegada que s'hi enfronten quan es troben ja en un directe real amb una tele, amb un programa, amb un esdeveniment. I avui, com havia dit abans, arribem a l'últim programa d'aquest projecte. Després de veure tota l'evolució, quina valoració en fas d'aquesta relació? Bé, no puc fer-ne una altra que una valoració superpositiva. Al final els nostres alumnes han pogut col·laborar, han pogut tenir cada dia, 8 vegades, han estat aquí 8 centres educatius, avui és el 8è, 8 clubs esportius de la ciutat de Lleida en els que hem hagut de conèixer, hem conegut diferents realitats, hem conegut diferents escoles i tota la part de gestió del directe, de preparació i després també expliquem la part de referents i dels valors associats a l'esport, a tots aquests referents, que són uns valors també que nosaltres ensenyem a les aules, fomentem a les aules i no només a les aules, sinó que tot això transcendeix de l'aula i amb aquest projecte ho hem fet possible també. Doncs moltíssimes gràcies, Núria, per estar aquí amb nosaltres. Jo, si em permets, Pau, abans d'acabar, no volia endavant. perdre l'oportunitat, sobretot d'agrair a tots aquests alumnes del cicle formatiu de realització de projectes audiovisuals que han tirat endavant aquest projecte, que s'hi han enfrontat i que estan aquí cada dia, cada matí d'aquests 8 programes, i que la veritat és que quan entrem i quan la gent entra, quan les escoles o les autoritats o els convidats que hem tingut veuen tot el muntatge que estan fent i el resultat final, sobretot, doncs la veritat és que com a Ilerna també és un orgull el poder veure que aquests alumnes poden desenvolupar aquest tipus de projectes. Els hi volia agrair perquè de veritat que és una feina molt important i als professors que estan a darrere també, com no, al Tito, a la Ceci i a tots els col·laboradors i en general també a tot el centre, perquè sí que és veritat que és una moguda fer tot això al centre i és un projecte que tenim molt interioritzat a nivell de centre. Clar que sí, una feina boníssima al llarg de 8 programes. Ara sí, moltíssimes gràcies, Núria, per estar aquí, pel vostre suport i així que, sisplau, un fort aplaudiment per la Núria i pels alumnes i professors d'aquest centre. Podeu veure aquí a la pantalla una de les imatges més importants, ja no d'aquesta temporada, sinó també de l'esport lleidatà, que és la salvació d'aquest Hayo Post Lleida, que a sobre es va aconseguir al Palau Blaugrana. El resultat sí que és veritat que va ser una derrota, però va ser un premi a la feina feta durant tota la temporada i sobretot també al talent d'una plantilla que ha posat Lleida al lloc més alt del mapa un any més a la ACB. Podeu veure aquestes imatges i nosaltres, per poder també parlar de tot el que ha passat durant aquesta temporada, tenim aquí amb nosaltres el president d'aquest club, del Hayo Post Lleida, del Força Lleida, l'Albert Aliaga, i també ens acompanya la Iris Jové, que és mestra d'Educació Física de l'Escola Països Catalans. Primer de tot, benvinguts a Referents. Primer, Albert, m'agradaria començar per tu amb una pregunta ja típica del programa, és que quin és el valor o quins són els valors que es poden aprendre a través del bàsquet? Com és el senyor alcalde, doncs de l'esport és un lloc on podem incloure varietat de gent, on podem sumar, on podem fer uns valors que el club nostre, el qual jo represento ara mateix, no entendríem sense aquests valors. I vosaltres a l'escola Iris, quins creus que són els valors que més es treballen o que més treballeu a les aules?
Bueno, nosaltres a l'escola podríem dir que treballem tot tipus de valors perquè ja sigui a les aules, a fora al pati, amb els diferents projectes que fem, l'esforç, el companyerisme, el valor pel que esté a la vora, la Companyerisme, acompanyament. Endavant, endavant. companyonia, la pertinença. Bueno, són molts valors que els tenim presents dia a dia i que intentem treballar-los amb els nostres alumnes. Per seguir amb aquest nexe d'esports i valors, fa uns dies els nens i nenes que ens acompanyen aquí van fer una visita molt especial al club, concretament van anar al pavelló Barris Nord, una gran institució com és el Barris Nord, i no sé què en sabran ells, Abril. Els nostres alumnes, els de l'Escola de Països Catalans, van anar aquí al Barris Nord i aquí tinc uns nois que són molt majos i que m'han explicat moltes coses i que pues, també us ho volen comentar. Llavors, per aquí tenim l'Alba. I tu, Alba, què diries que és el que més et va agradar? Doncs em va agradar molt poder parlar amb els jugadors i pues, eren molt alts, em va sorprendre. I tu, Wahiba, què diries? O sigui, què destacaries? El mateix que l'Alba i pues, que eren molt alts, no sé, molt majos. I... Què en vas aprendre tu? O sigui, vas anar allí i vas aprendre alguna cosa? Sí, Què vau fer? L'esforç, moltes coses. Vale, o sigui, l'experiència Sí. et va agradar i Sí. tornaries a anar? Sí, Et van caure bé els de l'equip? sí, molt, la veritat, eren molt majos. Te'n recordes del nom d'algun o què? No. No, bueno, no passa res. I per aquí també tenim el Pol. Coses del primer equip, al Barris Nord. I tu com ho vas viure? Jo, pues, a mi em va agradar molt perquè vam anar a fer Un tour, no? tour per l'estadi i el que em va sorprendre més l'altura dels jugadors. L'altura dels jugadors. I hi havia gent que era d'aquí i gent que no. Sí. Gent que parlava anglès. Sí. Tu parlaves en anglès amb ells? Què va? No en saps? No, no en sé. Parla en anglès? Molt poc. A veure, què em dius? Què sabries dir? Dis-me una o dues frases. My name is Williams and I am 12 years old. 12 years old, vale? Fantàstic, això és el que els hi vas dir als jugadors, no? Et van dir alguna cosa ells a tu? De què vau parlar? ¿De qué país seré yo? De Ghana. De Ghana. I ells, te'n recordes d'on era algun d'ells? Senegal. Senegal, vale, perfecte. Doncs pues molt bé. I bueno, també ens han dit que ens van deixar uns missatges per vosaltres, així que anem a veure'l. Hola, bueno, crec que el projecte aquest d'anar a visitar escoles i de poder participar una mica amb els nens i que poden venir a algun entreno, crec que està molt bé perquè impulsa molt el bàsquet, no, a Lleida i crec que és una dinàmica que hauríem de seguir impulsant i de seguir creixent tots junts. Doncs ens quedem amb aquest missatge del Rafa i tornem una mica també a parlar del club en si, no? Un club fundat l'any 2012, que la majoria de temporades les ha disputat a la l'Ebor, que són la segona màxima categoria del bàsquet estatal, però l'any passat va aconseguir una de les fites més importants en la història de l'esport lleidatà. Quina és la clau darrere d'aquest projecte i aconseguir una cosa tan gran com pot ser l'ascens a la CB? Bueno, jo crec que no és solament la clau, és una suma de factors. La més important és que el creure en el que fas, la clau a vegades perquè no hi ha ni molt menys favorits, en el pressupost 12 o 14 de la competició i la gent no ens considera com a favorits. Hi ha alguna de les claus que és a l'esport i a la vida en general, és l'esforç, la voluntat del treball en equip i això és el que intentem treballar al Força Lleida. No? I una vegada arribat a Madrid, que vam ser el factor sorpresa, el que es va viure allà, sol podem explicar els que van viure allà, que vam viure a Madrid, perquè és una cosa que els que vam estar allà no oblidem en la vida. No? I bueno, és la suma, repeteixo, de molta gent de diferents llocs, com veiem les imatges de l'afició, perquè l'afició és una afició, una comunió amb l'empresariat i amb la gent de Lleida que no hi ha altre com d'altres, i una cosa són molt pesats alguns, no? L'orgull lleidatà, no? Que quan sortim d'aquí doncs, hem de estar orgullosos de com surt aquí, de la nostra afició, la nostra gent. Sí, m'agradaria fer a l'Escola dels Països Catalans agrair-los la col·laboració perquè és clau a l'escola, ens cedeix pistes, ens cedeix moltes coses i ells també són part de l'èxit. I ara, clar, repassem una mica l'èxit, l'ascens a aquesta ACB,
però el Lleida ha tingut cops molt durs al llarg de totes aquestes temporades. Per exemple, recordo play-offs de 2022, play-offs de 2023 contra el Valladolid també. Com aconsegueix l'equip aixecar-se i el club aixecar-se de cops tan durs i acabar aconseguint l'èxit en aquest cas? És que l'esport és com la vida, perds més que guanyes. Llavors has d'estar acostumat a perdre. Si no gestiones bé el fracàs, si no gestiones bé el perdre partits, el perdre competicions, mai podràs arribar. De fet, jo crec que una de les claus de l'ascens a CB és la Final Four de Girona, que fa 2 anys vam perdre, que tot el club vam aprendre moltes coses i allò ens va fer recapacitar i buscar les millors solucions perquè si algun altre dia tornem a tenir l'oportunitat, feu millor, i així va ser. I abans parlaves, ho deixaves entreveure una mica, parlaves de l'afició i la seva importància. Cal tenir en compte que el Lleida té un actiu importantíssim, que és el Barris Nord, que és la seva afició. Com d'important és la força de la gent perquè aquest projecte pugui seguir endavant i perquè s'hagi arribat a aquests nivells? Creiem que un projecte esportiu o social a la ciutat o al territori, perquè nosaltres parlem de territori de Lleida, sense la implicació de la massa social, de la gent, de les empreses, no seria possible. No? Això no és una qüestió de 4 bojos que es fiquen al capdavant d'un projecte i 2 institucions que ens recolzen. És més enllà d'això. No? Llavors, sense l'afició, sense les empreses, això seria impossible. I, de fet, si mireu qualsevol tuit, qualsevol imatge de la CB, som clarament l'equip que més imatges té, que més repercussió té. I això també hem de destacar el bon comportament, no sols la quantitat de gent, sinó la qualitat de gent, no? El bon comportament de la gent que se'l fa animar i recolzar el projecte. I ara parlàvem d'actius com aquest Barris Nord, però el club també en té molts altres, no només el primer equip a la ACB. Tenim el Robles Lleida, que actualment està jugant a la Lliga Femenina 2, i després també tenim tota la base formada per 32 equips formatius, tant masculins com femenins. Quin paper juguen tots aquests equips dintre de l'estructura del club? És l'essència del club. La base, l'equip Aspros i el femení són l'essència del club perquè està molt bé tenir referents a CB, tenir una gent que són professionals i que estan aquí per circumstàncies professionals i per categoria, però el que realment dona vida al projecte és la gent que està pujant de baix, la gent que senten els colors, que viuen i que tant de bo qualsevol dia aquests al primer equip femení ja passa, però també ens passi ben aviat al primer equip masculí que algun jugador de la terra pugui representar-nos també, no? És la clau del projecte. A l'hora també tenim convenis amb més de 14 o 15 escoles, com la que avui està aquí, amb la qual fan visites periòdiques als jugadors i jugadores dels primers equips i volem ser el club referent, no sols en esportius, sinó socialment a les Terres de Lleida. I abans veiem imatges d'aquesta permanència, que és el fet més destacable d'aquesta temporada, però recentment també s'ha anunciat la renovació del Gerard com a entrenador fins l'any 2027. Ara, amb totes aquestes peces, amb la salvació, amb el Gerard, quins són els objectius de cara al futur de l'entitat? Tocar els peus a terra, perquè aquí ens coneixem tots, fa 4 dies estem a l'EP, ja anem a Europa, peus a terra, a poc, passos ferms, poquet a poquet, i la idea és créixer d'una manera sostenible, d'una manera creïble, i no fer cap bogeria. Si volem créixer, si volem consolidar-nos a la millor lliga europea, ficar el nom de Lleida on es mereix, però a poc i amb coneixement. I ara, Iris, anem amb tu, parlem una mica de l'Escola dels Països Catalans, una escola de doble línia que es va posar en funcionament el curs 2006-2007 i que des d'aleshores sempre ha apostat per una educació basada en valors. Ara que estan aquí, què els hi pots dir? Com són els alumnes d'aquesta escola? Doncs els alumnes d'aquesta escola ja els veieu, són majíssims, n'hi ha de tot tipus, n'hi ha que els agraden més l'esport, n'hi ha que no els agrada tant, però tots s'esforcen, tots, ja els podeu veure, són molt majos, els que veieu i els que no podeu veure. El públic està d'acord amb el que diu la Iris? Sí. I tu ets mestre d'educació física i també per parlar una mica d'aquesta comunió entre esports, entre valors, quin paper té l'educació física dins d'un projecte educatiu com el que pot ser el de l'Escola Països Catalans? L'educació física, i sobretot amb el projecte que estem ara, doncs té molt a dir amb tema de valors, perquè és una de les assignatures on es pot treballar més fàcilment. Sí, com deia abans ell, l'esforç, com deia abans el senyor La Rosa, la resiliència, tots ells, tant a les classes d'educació física com a l'hora del pati, juguen,
sempre acaben portant-ho, tot i que a vegades no volem, a la competició. Sempre els dic, no es pot guanyar sempre, perquè un guanyi, els altres han de perdre, per tant, hem de saber perdre, hem de saber ressorgir, i sempre amb respecte, o sigui, sempre utilitzant els altres valors, respecte, el fer equip, i per això estem fent projectes com, fem activitats com la gimcana esportiva, al final del segon trimestre, on es barregen l'alumnat entre cicles. Hi ha altres, també tenim altres activitats que no són tan esportives però que també treballen molt els valors, com l'assemblea de delegats, on participen els delegats de totes les aules, de tots els cursos, i que prèviament s'han preparat ells a l'aula amb la seva llibreta de tutoria. A la tutoria també es treballen molt els valors, llavors arriben allà a l'assemblea i el que fan és exposar millores, crítiques constructives envers l'escola. Treballem també el valor de pertinença a l'escola. De fet, tant a l'hora d'educació física com fora, els tenim sempre presents, tots aquests tipus de valors. I abans parlaves d'una sèrie de projectes. L'escola també té projectes com l'Escola de Valors de l'Atlètic Lleida, les trobades esportives del Pla Educatiu d'Entorn i el Pla Català de l'Esport. A mi m'agradaria saber com aquestes activitats influeixen en l'alumnat, com poden influir en ells. Quan ens ve a veure l'Atlètic Lleida també és una intervenció sobre valors. Ells veuen jugadors, com ara han pogut veure amb el Força Lleida, jugadors que estan a nivells alts, competint, i llavors al mateix temps els hi apropen aquests valors a les seves vides reals de l'alumnat, i poden allí fer una bona comparativa sobre els valors que ells utilitzen amb els valors que tenen els nostres alumnes, i veuen que no estan, tot i que siguin esportistes de nivell, és una manera d'apropar-se. Amb el Pla Educatiu d'Entorn on fem les trobades, amb segon i amb quart, es troben amb altres escoles, veuen diferents realitats, es barregen amb aquests nens, coneixen, inclús fan amistats, i poden passar una bona estona mitjançant l'esport, que ja té implícit tots aquests valors. I amb el Pla Català de l'Esport a l'escola, doncs, és una manera d'apropar l'esport a tothom, que tothom tingui una oportunitat i pugui, perquè no tothom pot permetre's anar a jugar aquí, anar a jugar allà, ser d'aquest club o ser de l'altre, i per tant a l'escola allí sí que tenen l'oportunitat de practicar molt més esport, vida saludable, i després també tenen l'oportunitat de fer competicions. Els mestres d'educació física, a partir del Pla Català de l'Esport, a l'escola també organitzem una trobada esportiva amb l'alumnat de sisè, que ells hi van participar, i allí també s'ajunten moltes més escoles de la ciutat de Lleida, i també tenen aquesta relació amb altres centres, amb altres alumnats, amb altres realitats, i passen un dia gaudeixen moltíssim tant de l'activitat com de la companyia. I també sabem que tu de petita ja practicaves molt esport, fins als 14 anys vas practicar gimnàstica rítmica, després et vas federar rugbi i tens la maestria de judo. Després de practicar tots aquests esports, quins valors has après i quins t'has quedat per transportar-los, diguéssim, a la docència? Jo, sobretot, el primer és l'esforç, perquè sense esforç, l'esforç ens ajuda a arribar allí on volem, el pensament positiu, perquè també ens ajuda el pensar que podem, i després també sí que hi ha esports que són individuals, però com
com ha dit el senyor La Rosa, doncs formen part d'un equip, ja sigui com a equip, per exemple amb el rugby, o amb aquests esports individuals. Tens, a part de les persones que entrenen amb tu, que també fas unes relacions personals que són molt importants, tens la família que et recolza i tot això, el valorar tota aquesta gent que tens al voltant, que creu en tu i que t'ajuda dia a dia, doncs és molt bo. Llavors, aquest l'esforç, jo sempre els dic amb ells, l'esforç és el que, per mi, el més important, i el respecte sobretot a la resta de companys i de persones. Avui, com tots podeu veure, tenim aquí a l'Albert, hem pogut sentir el Rafa Villar, que és un grandíssim jugador del Hayo Post Lleida, però perquè els clubs puguin funcionar hi ha moltíssima més gent que ha de fer la seva tasca, i a sobre és una tasca que no es veu. No és així, Abril? Correcte, Pau. Hi ha moltes persones que normalment no les coneixem o no surten a la cara visible, i el membre d'honor n'és una d'aquestes. Llavors, jo volia preguntar-vos, qui creieu que podria ser el membre d'honor? És a dir, hi ha persones que treballen al club que fan tasques molt importants però que no coneixem, així que qui creieu que pot treballar en un club? Doncs suposo que qui fa l'equip, qui elegeix els jugadors, i això podria ser algú que no surt a la pista o juga i que també és molt important. Tens alguna idea? No, el mateix que l'Alba, la veritat. Sí? William, creus? El que organitza els viatges, tot allò. El que organitza els viatges, com li podríem dir, un organitzador, un mànager, no? Pot ser? Què et sembla, Pau? Jo crec que ens ho podria explicar bé l'Albert, qui és el membre d'honor. David Álvarez, un fitxatge. Aquest és un fitxatge que no surt, com bé dieu, no surt a la tele, però és clau. És clau perquè és la persona que s'encarrega que els jugadors quan arriben aquí els va buscar a l'aeroport, els porta als nous pisos, les seves senyores o les seves parelles també estan acompanyades pel David, saben de les escoles, i organitza els viatges, el menú, el planning setmanal, indispensable. És una peça clau que no surt, però perquè funcioni un equip no pot faltar, no? És bàsic. Hi ha sempre un enllaç entre directiva, staff i jugadors, i una persona, un professional que sigui capaç de fer totes aquestes tasques. Sí. Doncs ja ho sabeu, gent com el David és importantíssima perquè els clubs puguin funcionar i també perquè com aquest Hayo Post Lleida puguin tenir èxit. Així que, sisplau, un fortíssim aplaudiment per ell. Ara el que toca és que els alumnes que han vingut avui aquí de l'Escola Països Catalans puguin jugar una mica. A veure, no sé qui tindrà bona vista d'aquest públic. Al plató hem un objecte que coneixeu o reconeixeu. A veure qui el troba, a veure qui té bona vista. Veig moltes opinions però ningú està buscant. Hi ha d'haver un objecte físic amagat. Ja l'heu trobat? Qui l'ha trobat? A veure. Aquí davant? A veure. Quin objecte diries que és? La pilota de bàsquet. No és la pilota de bàsquet, però quasi. La pilota ens l'han cedit. Algú més té alguna idea? Potser per allà al darrere? Aquí sembla que hi ha una bossa, no? A veure, qui arriba a la bossa? Què hi ha? Una samarreta? A veure, qui diu a la samarreta? Això, Barris Nord, Nord, no? És la samarreta de l'Ipos, de la CB. I una gorra també. Un munt de coses. I què ens en podríeu dir de tot aquest merchandatge, de tot aquest branding? Doncs efectivament, Abril, és una samarreta de l'equip. No sé, Albert, si ens podries explicar una mica què significa aquesta samarreta i el lema que hi trobem en ella. Bueno, és el primer procés d'una cosa que s'anirà coneixent, que es diu campanya Abonats de l'any que ve, i el primer missatge era que un cop salvats doncs, volíem donar un missatge com fem cada any al final de temporada, doncs, quan hi ha playoff, l'any passat vam ficar Som ACB,
I aquest any creiem que el missatge, clar, som el Barris Nord, és això és el Barris Nord, i per nosaltres això és un motiu d'orgull, no? I volíem doncs, que la gent sentigués orgullosa de portar una samarreta sense més que dient un missatge com aquest tan clar, no? No, i torna a parlar un altre cop de la força d'aquest Barris, que és pràcticament un jugador número 6, no? quan es juga a casa. De fet, hi ha molts equips. Bueno, un entrenador l'altre dia es va tenir una petita indisposició abans del partit, perquè el Barris apreta molt. Sí, sí. Hi ha jugadors que quan juguen com a locals, que han jugat com a visitants, diu, ostres, com canvia el cuento, no? Perquè jugar a casa com a local a Barris dona energia als nostres jugadors, que jo estic convençut que ens ha fet guanyar més d'un partit. Penseu que dels 11 partits, 8 els hem guanyat com a locals. I ara ja comencem a arribar a la recta final del programa i no volíem marxar sense que juguéssiu també vosaltres. Nosaltres ara us ensenyarem la imatge d'una jugada i vosaltres haureu d'endevinar com acaba. Jo us donaré una sèrie d'opcions i l'haureu d'endevinar. Podem veure una jugada de la Final Four de l'any passat, que va acabar donant-li l'ascens al Lleida, i les opcions són les següents. Toca el tauler i va fora, toca l'anella i va fora, i entra a la cistella o és falta del rival. Primer començarem amb la Iris, perquè no jugui amb avantatge. Jo diria que fan falta. Fan falta. Jo i Albert, no sé si tu te'n recordes bé d'aquesta jugada. Jo crec que cistella. Cistella. Doncs anem a veure com acaba. Doncs, efectivament, és una cistella de Jaume Lobo. No sé, Albert, si te'n recordes de quin partit és. I tant que me'n recordo. I tant que me'n recordo minut a minut, Sant Pablo Burgos, Lleida. I tant que sí. Els que vam estar allà ho van patir prou fins a l'últim segon, sí. Quina va ser la importància? Explica'ns la importància d'aquest partit. De fet, tothom deia que era final anticipada, no? Sí que és cert que l'Estudiantes és l'equip local, el que més pressió tenia, però tal com van arribar els 4 equips, deien que el que guanyés Sant Pablo o Lleida, el que més opcions tenia de pujar. I recordo que a falta d'un minut i mig perdíem de 4 o 5, i alguns que estàvem a la llotja estàvem suant la gota grossa, i el Rafa Villar precisament va robar la pilota decisiva, perquè al mateix tema ACB, en la final de la història. I Iris, la cistella, com he dit abans, és del Jaume Lobo, que actualment està jugant al Tizona, a Burgos, i la importància de, tot i estar caient, seguir fins al final per aconseguir aquesta cistella. Com veus tu la jugada? Bueno, hi veig que una jugada molt bona és això, lluitant fins al final i no donant res per perdut. Doncs nosaltres, fins aquí arriba el programa. Primer de tot, m'agradaria agrair-vos moltíssim la vostra presència, tant a la Iris i a l'Escola Països Catalans, com també a l'Albert i tot el que representa el Força Lleida. Doncs ens quedem amb aquest missatge. Nosaltres marxem, però tornarem molt aviat amb més esports, amb més valors i amb més escola. Moltíssimes gràcies i fins aviat. Semblava tot perdut i et vas tornar a aixecar. La teva actitud és qui escriu el teu demà. Has sobreviscut, tot està per començar. Tornes a notar